Benvinguts un altre cop al canal de vídeo de Documenta, on avui presentem un llibre que no és una novel·la, ells ho venen com un llibre d'història, nosaltres creiem que no ho és. En català en diuen Sapiens i en castellà en diuen De animales a dioses, i és del Yuval Noah Harari, un nom difícil de recordar, però que porta tot una història de la humanitat de manera antropològica. Bé, jo m'he barallat amb traductors perquè diu The History of Humankind i jo he preguntat, això Humankind què és? No, és la història de la humanitat. Jo crec que no, que és la història del ser humà com a tal. Per això ell va posar-li Sapiens, que en català li posen Sapiens. No, al revés, ell va posar d'animals a dioses i l'editor americà li va posar Sapiens i els catalans posen a l'edició americana. I és la història dels Sapiens com a tal, i què fa i què aporta. Per tant, per mi els Sapiens va a antropologia. I és com una de l'evolució de l'ésser humà, i per això no és un llibre lineal. És un llibre que va saltant de diferents aspectes que defineixen l'ésser humà a dins del pas del temps. Sí, és capaç de comparar el Codi de Hammurabi amb la Constitució americana. Perquè diu que fan la mateixa funció, que el ser humà els crea per fer la mateixa funció. I que al final tot l'entorn en què vivim és un mite, un conjunt de mites, no? Al llarg d'aquesta evolució humana, que és molt més cognitiva que ja no física. A partir que tenim uns Sapiens, la revolució és cognitiva i de creació de mites. Clar, perquè és el que ens diferencia dels animals, que som capaços de pensar independentment de l'instint, encara que ens governin els instints, esclar. Aquesta transversalitat fa que la lectura sigui molt amena. Bueno, perquè té a més uns exemples per il·lustrar cada una de les etapes o dels mites que relata, que són molt divertits. Però això no vol dir que siguin exemples coneguts o trivials. No, has de saber història tu per saber l'anècdota o qui l'ha feta. És divulgació de nivell. Això sí, perquè a més penso que té una cosa també, que cada capítol té un títol il·lustratiu molt divertit, no sé, La rei de la religió, no? El matrimoni de ciència i imperi. Li dona molta importància als imperis al llarg del llibre. També. Com a que un imperi va darrere l'altre i això defineix el ser humà i l'organització social del ser humà. I a mi, tot i que a vegades crec que fa trampa amb els arguments que utilitza, sí que intenta posar-te sempre contra el que tu veus que és la normalitat. I aquesta manera d'explicar la història, d'explicar l'ésser humà, et fa plantejar-te tu mentre llegeixes coses que tu dones per suposades o que veus que són part de la quotidianitat i que no són de sempre. Para, t'ha agradat, oi? Sí. És que si no, no para. I de Sapiens a Sapiens. Us convidem al nostre concurs aquest divendres dia 31. Aquí teniu el cartell. Us convidem per 3 raons. Per passar una bona estona amb nosaltres i amb el vostre equip, per col·laborar amb Dentistes sobre Rodes, una ONG que porta molts anys treballant aquí i a l'Àfrica, i 3, pels nostres fantàstics premis, 200 euros en llibres de Documenta, un sopar al Cafè Emma o un esmorzar al forn d'aquí davant. Us sembla poc? Veniu i gaudiu. Divendres, 31 d'octubre, a les 9, a la Documenta.